ja implanten des de ben petits, perquè quan els jugadors puguin arribar, els que ho facin al primer equip, doncs sàpiguen perfectament quin és aquest ADN de futbol. Ho intenta lluitar encara a l'Europa aquí a l'interior de l'àrea, mare de Déu. 3, 4, tinc apuntats aquí. Davant del Badalona, davant del Castelldefels, davant del Gerard Vaques, el porter no sé, havia estat a l'Horta o al Sant Gabriel, la màxima categoria estatal del futbol d'aquesta categoria. Compte amb el Barça, però que evidentment és atlètic, però es mantenen alguns jugadors importants de la temporada passada en aquesta plantilla, com l'Arnau Casas, com l'Andel del Cadet. El Cadet de segon any fa el salt directe al juvenil amb 15 anys només, o sigui, déu-n'hi-do. O Marc Guiu, davanter corpulent del juvenil B, però que de moment ha començat la temporada. Per buscar el gol de l'empat, només aquella acció d'Àngel Alarcón per la dreta ha creat una mica de perill, tot i que no ha trobat rematador, però de moment està àrbitre, cau ara Pol Salgado, diu l'àrbitre que continuï la pilota, pilota dividida, la cama i per tant la falta clara, favorable al conjunt blaugrana, que ho torna a intentar des de la dreta, avançant per la dreta Héctor, al lateral, al carriler, déu-n'hi-do, compta amb aquesta acció, la rematada d'Héctor, quin golarro d'Héctor, gol, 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 Barça! El no s'ho ha pensat, quina rematada amb cama esquerra, potentíssima el travesser. I curiós, però els dos gols els han fet defenses. Edu per l'Europa, Héctor pel Barça. Rebutja la defensa de l'Europa. Ara sembla que sí. Continua la pressió dels davanters de l'Europa intentant incomodar des del principi la sortida dels jugadors blaugranes i per situar un empat que segurament es pot dir que és just fins ara pel que hem vist aquest primer quart de partit, que tenia tot un passadís pel davant i no l'ha vist, crec que era en aquest cas Aiman que ha fet la passada i segurament s'ha precipitat o no ha vist el seu company que tenia una millor. Gerard González, que busca a la dreta per Héctor, l'autor del gol del Barça, que veurem si acaba sent decisiva o no, però de moment com a mínim evita que el Barça capgiri el marcador. Ho torna a provar el Barça per la dreta, és el porter del Barça amb un fort rebuig, ho torna a provar l'Europa per l'esquerra, és Pol Canillo, l'acció del lateral, compte que s'acaba, podríem dir que també l'Europa encara té les seves opcions de mantenir els 3 punts a casa, però encara queda molt de partit. Fa cas Pol Canillo, Edo, Basart, Curiel, com ara ho acabem de comentar, perquè es podia quedar aquí sol Pol Salgado. Barça que apreta ja de bon inici per intentar sentenciar el partit, per intentar ampliar les diferències i per intentar assegurar els 3 primers punts. Crida algú, sí, es pot, des de la grada, d'aquesta grada del camp de la Liga, que d'unió, hi ha molta gent, molta gent ha volgut venir, avui ha estat provocar aquesta falta per intentar començar una nova acció. Ho prova en llarg el porter Vaques, Héctor, que la baixa molt bé amb el pit, jugador doncs, entre d'altres del Júpiter, de l'Espanyol, i que malauradament el 2018 ens va deixar, i per això Pol Salgado cada cop que marca un gol és Almeida, que la juga per Héctor, els dos golejadors blaugranes, que bona aquesta pilota per Àngel Alarcón, que torna a trencar el seu defensa entrant per la posició d'extrem dret, farà la recuperació ara de Pol Canillo, que entrava. No, Pol Salgado està al terreny de joc, o sigui que finalment no ha estat Pol Salgado qui ha marxat, diria que és Vici l'altre joc. Al centre demana Pol Canillo a l'esquerra, entrava absolutament sol, l'ha vist el seu company, però ha estat molt bé ara Héctor amb el cap. Troba per la dreta Jean Molina cap a Derek, Derek Candarrarín cap a Héctor. Aiman, és una contra de 3 contra 4, se l'ha deixat enrere Aiman, busca l'esquerra, s'ha quedat molt curtet aquesta acció amb aquesta passada cap a plaça, ha anat al terra, demanava falta, però l'àrbitre considera que no, i compta amb Héctor que avança, Derek està a la dreta absolutament sol, en posició d'extrem dret. Blaugrana, el conjunt d'Òscar López, però la pilota no ha arribat al seu objectiu. Que bona era aquesta acció de Pol Salgado, aquesta finta, però es pot ser més conservador perquè l'avantatge en el marcador així ho permet. Héctor que toca i toca per Cantero, com a mig centre. Dominicà i per tant la recupera l'Europa és Pol Canillo. Buscava aquesta passada ràpida, recuperació del Barça, que la veritat...
que endarrerit cap al seu porter, intenta treure des del darrere. Martí endarrerint al cercle central, un altre cop l'Europa, s'ha equivocat en aquesta passada, però també s'equivoca Hector a l'hora de fer el rebuig.